Pensem cap a la dreta pel primer. Jo us diré ja, i serà de seguida. Ja. És que no m'ho terminar. No val! Jordi! Pareu. No diguis tu tampoc! Una que aquí. Para! Què va? No, encara no és que l'estàs L'has borrat. No, no l'he borrat, però s'ha canviat i... Espera. Va, jo tallarem, para. Deixa que acabi, jo tallarem. Va, ja. Jordi! Va. És que no em veig. És que jo no miro tampoc. Jo tinc... Mira, veus la barra aquella de l'il·lumini? Jo la tinc just al mig. Vull dir, no la veig. Vale? Que guapo estoy. Ho has de fer sense veu. Va, has de mirar la càmera, tu. Maria! Que l'he carregat. A veure, en què? Cap a la dreta. Cap a la dreta! En sento. Jo dic de fer així. No. O sigui, com que primer s'hauria de ser a la dreta, primer no fer-lo. Per tant, fer. Fem just. O sigui, és que tarda un rato fent-se, mira. Merda! Va, què feu ara? Deixa'm parar, puta. Va. Què feu?